Avui és un dels festius d'obertura de comerços més importants de l'any per estar mig del pont i molt pròxim a les festes de Nadal. L'èxit del Black Friday, però, ha tingut una contrapartida. Segons ens expliquen, algun comerciant ja ha provocat una ressaca i una disminució de vendes aquesta setmana. Això obliga a seguir fent ofertes. La gent, una vegada que ja ha comprat, pues, se vuelve otra vez a desanimar. Más que a desanimar, que ya han comprado gran parte de lo que necesitaban. Entonces, claro, ahora volvemos a notar el bajón. Així i tot, el centre de Palma s'ha tornat a animar a partir del migdia, però sense arribar a les aglomeracions del cap de setmana del Black Friday. Estamos cansados de todos los días dar vueltas e intentar hacer compra, pero bueno, que cada cual que elija si quiere comprar, si quiere pasear, o el que quiera abrir, que abra, el que quiera cerrar, que cierre. Libertad, supongo, ¿no? Alguns, però, ja han fet les compres i aprofiten més per veure el Betlems i passejar. Més de passeig que de compres. Nosaltres no som d'aquí, però no per això, o sigui, simplement que venim a passejar. En general, els comerciants són optimistes en guany i noten més disponibilitat de despesa en el consumidor si exceptuam els pensionistes. I com que mos puja tants de pensió, no pot fer molt d'estragos. En principi notem un bon creixement després d'aquests anys difícils que el preu que s'està activant. Des de Pimeco esperen que hi hagi un repunt del 5% en les vendes aquest Nadal i un augment de la contractació en el petit comerç d'un 3%.